El projecte Reconnectes és una iniciativa del Departament d'Educació a través del qual 50 i pocs educadors repartits pel territori fem intervenció socioeducativa. L'objectiu del projecte és reduir la taxa d'abandonament escolar prematur entre els joves de 16 a 24 anys. No només implica la part d'orientació formativa, sinó és l'acompanyament fins que aconsegueixen la titulació. La primera vegada que vaig parlar amb la Marta va ser el millor que m'ha pogut passar en molts anys. Vam començar a parlar del futur i em va orientar cap a l'escola d'adults. El primer que vaig pensar va ser que amb l'ajuda de l'Alba podria tornar a estudiar, ja que no m'agradava quedar-me en casa. Yo me sentía alegre porque ella me dijo que me podía ayudar y que sí me iba a ayudar a conseguir el grado que andaba buscando. Ella no tan sols contemplava la meva opció, sinó que buscava també unes altres maneres o camins d'arribar a on jo volia arribar, que eren les oposicions de bombers. L'acompanyament que fem amb els joves que venen al recurs dels Reconnectes primer es basa en una primera entrevista inicial on es detecten aquestes necessitats, motivacions i potencialitats de la persona. El vincle és imprescindible. Sense vincle no hi ha treball educatiu. Per prevenir l'abandonament escolar, l'orientació és primordial, tenint en compte aquestes potencialitats quines són les seves motivacions, perquè un jove que estudia un estudi que no li agrada està abocat a abandonar-lo. Sense tot aquest procés, els joves arriben als 16 anys que han de fer una tria d'un itinerari postobligatori i no s'han mirat mai cap endins, no saben detectar quins són les seves habilitats, els seus talents, quins somnis tenen, cap on volen anar. I sobretot, un cop han començat, a seguir allà. No és hem matriculat, hem fet la preinscripció i desapareixem, no, perquè aquest no és l'objectiu. L'objectiu és que us sostinguin. Quan l'Alba em va trucar i em va dir que ja teníem una solució per poder tornar a estudiar i em va dir lo del curs d'accés a grau superior i ahí ja em vaig motivar perquè no me quedava una altra vegada sense estudiar. El momento más que me motivó a mí fue cuando ella me dijo que ya me habían aceptado en un colegio, que ya tenía la plaza. Jo, sense rebre aquesta orientació, sento que no hauria tornat a estudiar. El que més m'ha agradat de la Marta ha sigut que m'ha ajudat i em va donar molta tranquil·litat a l'hora del futur. La persona ha de sentir-se escoltada i ha de sentir que el seu procés per tu també és important i que aquest acompanyament es fa des del vincle i des d'una mirada empàtica. Dels moments més gratificants de la feina que faig com a educadora, o en aquest cas concret d'acompanyar persones, és veure com de nou troben sentit una mica el seu camí de vida, no? I sobretot l'agraïment quan veus que les famílies també estan implicades, no? I veus una família que en un inici estava molt preocupada perquè els seus fills no sabien què fer. Abans estava tot el dia a casa, no tenia ganes de fer res i ara almenys hi ha una rutina que sap que hi ha unes hores que ha d'anar a classe i ve aquí, es troba amb companys i es torna a començar una miqueta la rutina, que és el que necessita. El que més m'ha agradat de la Marta ha sigut que m'ha ajudat més que ninguna altra persona en quant als estudis. M'ha ajudat a guiar-me cap a un sector que no havia pensat que jo hagués pogut fer mai. Després sembla que han trobat el seu lloc, s'agraeix. Donar-li les gràcies, primer de tot, per fer-me sentir important, de que la meva situació també era important per tornar una altra vegada a estudiar. Me gustaría agradecerle todo el tiempo que estuvo conmigo, ayudándome en cada momento, estando pendiente de cualquier cosa del colegio que me habían aceptado. Quan jo truco a un jove i li dic «Ei, com va el cicle?» o «Com va el curs?» i em diu «Ei, m'està anant superbé, he tret molt bones notes, m'està agradant molt» i el veus motivat, per mi és el més gratificant. Jo, tot movent, vaig sentir que m'escoltava, llavors m'he sentit molt bé amb l'Alba i li dono les gràcies. En els meus companys i companyes de professió, el que m'agrada dir-los és que, tot i que sovint tenim aquella sensació de que el nostre acompanyament no arribarà a bon port, sempre, sempre, sempre hi ha alguna coseta del que hem fet que queda de depòsit en aquella persona. Que no es rendeixin, que molts cops el camí és dur i frustrant. Si la nostra feina ha tingut èxit, que jo penso que sí, i no tant per les dades, sinó per les situacions que anem revertint, és per això, és perquè som un equip, som 52 educadores socials a tot el territori. Tenim molta feina a fer i que tenim molta potencialitat per dur a terme aquesta feina.